Hola, em dic Eugeni Bonet, diria que toco diverses tecles, sobretot en cinema, vídeo i mitjans digitals. En definitiva, treballo amb màquines i ara estic explorant aquesta nova màquina virtual que és Documenta. El meu treball té un component lineal pel propi concepte del tipus d'obres que faig, però no ho és ben bé. Documenta em proporciona aquestes noves perspectives que d'alguna manera sempre he considerat de diguem, expandir multidimensionalment, diguéssim, com si tingués diverses capes cadascun dels projectes. Projectes com el que he estat treballant últimament, titulat E-Golem, sobre el mite hebreu del golem, de l'homuncle creat artificialment, que d'alguna manera era concebut, diguéssim, com un pretext com un contenidor de diversos punts de vista. Aleshores, he vist que realment Documenta és el suport que m'ofereix aquesta possibilitat d'expandir el concepte inicial. I després, en molts altres casos d'obres que havia fet anteriorment, sempre m'han quedat, diguéssim, extres, parts inacabades, parts que he recollit que em sembla que són també interessants de per si. Aleshores és també, diguéssim, aquesta possibilitat de crear una obra que és com un arxiu a la vegada. I també m'interessa el fet d'una cosa que sempre m'ha interessat, que és la creació col·lectiva, també. Una altra possibilitat que trobo interessant de Documenta és el fet de que no és una creació estàtica, no? Sinó que constantment la puc anar modificant, augmentant, incorporant nous elements o modificant la interfície, diguéssim, l'aspecte que té l'obra davant de l'usuari o de l'espectador.